L'agrupació comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya al Maresme ha traçat els seus objectius de futur, reforçar les vies de comunicació amb la direcció nacional del partit i també augmentar la presència al territori, marcant línies d'acció política que defineixin i diferenciïn el perfil d'Esquerra envers les altres formacions polítiques. Són, a grans trets, alguns dels propòsits que es van fixar durant el congrés celebrat a mitjans d'aquest mes de novembre. Així ho ha explicat el nou president dels republicans maresmencs, qui també ha parlat d'una de les peces claus dins la nova permanent del partit, la calellenca Cristina Gómez, i també sobre la polèmica per la retirada de la senyera del balcó de l'Ajuntament de Calella. Francisco creu que Esquerra Republicana de Catalunya ha de recuperar la frescor que tenia 4 anys enrere i que va despertar l'interès d'aquells catalans que optaven per una via diferent per afrontar la política nacional. Per això, diu, caldrà fer créixer el partit i millorar-lo internament, els dos objectius que s'ha fixat un cop ha assumit la presidència de l'agrupació comarcal dels republicans. Durant el congrés celebrat a mitjans de novembre, se'l va proclamar com a nou dirigent d'una permanent també renovada i en la que hi juga un paper clau Cristina Gómez. La calellenca assumeix la secretaria d'Organització i Finances d'Esquerra Republicana. La posicionaria com a la número 2 de la permanent, del govern d'Esquerra de la comarca, i la veritat és que estic molt content de que ella pugui assumir aquest rol, no només pel fet de ser dona i jove, sinó perquè crec que és una persona que està molt preparada i que podrà aportar moltes coses interessants. El president comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya s'ha posicionat respecte al debat que hi ha a Calella per la retirada de la senyera del balcó de l'Ajuntament i sobre el paper que, en tota aquesta qüestió, està desenvolupant la secció local del partit. I jo considero que això no és una qüestió que acrediti, doni o tregui mèrits de més o menys catalanitat. En qualsevol cas, el que s'hauria de preguntar és a l'alcalde per què va prendre aquesta decisió quan era una situació que ja estava consolidada. En tot cas, el president comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya al Maresme ha manifestat no trobar malament la postura adoptada pels seus companys de partit.